També m'ha gustat. És ràpid, Estaves massa a prop de la bola. T'has mogut massa. Està bé, eh? Munta, munta. Vigila que ja estic gravant. tiris fort, no tiris fort. Molt bé, col·locant la bola, molt bé. Mariana, va. Amb la tovallola haguessis anat millor amb el 4-2, Bé, vinga, vinga, vinga. Molt bé, Marc.
les cames, Bernat. Estava molt bé el tosquín de revés, sense tirar fort, molt bé. Temps. On vaig? Si no s'hi tira fort, total. Agafa la tovallada per pensar i... Vinga, primers peus. Molt bé, primers peus. Aquesta separa't, perquè et ve sobre, et ve sobre. Vinga, et ve sobre i t'has de separar. Imagina't el resto, vinga, va. Està bé, per endavant, el resto. Has anat cap amunt i ha pogut contraatacar.
Molt bé. Va, és aquesta. Va, vinga, per sobre la taula, si no per sota. Molt bé. Agafes faena. Fluix, aquesta, fluix. Molt ben aixecat. Primer mou els peus, exacte. Juga molt malament, aquí. Vas fer jugant set. Em cago en totes les pots. Sí, a mi també, de revés.